És imprescindible que aquest tros de camí que ens queda per fer el fem tots junts, que no hi falti ningú. Hem de transmetre a la gent que ens envolta que canviar les coses és possible. És una data propera, molt propera. Estem defensant una llengua, una cultura, un territori, una identitat, tot plegat una manera de veure i entendre el món. Hem de fer entendre a tothom que no baixarem del burro, que persistirem. No podem fer marxa enrere. Som massa a prop. Catalunya ha de ser i serà un nou estat d'Europa. Des d'avui mateix ens hem de posar tots a treballar perquè el dia 11 de setembre els ciutadans d'aquest país sortim al carrer i omplim el Passeig de Gràcia de Barcelona per dir ben fort que si volem, podem. Ningú no ens pot aturar si nosaltres no ens aturem. Proclamem públicament la Constitució de l'Assemblea Nacional Catalana. Visca